Bona vesprada a tots i totes. Anem a començar en la presentació, ponència, taula redona, debat sobre el valencià, llengua d'Europa. I per a començar m'agradaria que farem un exercici primer d'imaginació. Que si voleu tanqueu els ulls i si no, intenteu imaginar-se-ho. Anem a pensar en una llengua, no anem a donar-li nom, que resulta que l'edat mitja té un segle d'or i té uns autors fantàstics, superreconeguts en tot el món, internacionals. De repente a aquesta llengua se traduït la primera Bíblia del llatí. En acabant, anys després, té el seu curs de filologia, té la seva càtedra en la Real Acadèmia Espanyola, se fan estatuts d'autonomia en aquesta llengua, s'editen els primers llibres d'educació en aquesta llengua i de colp i repent desapareix. Desapareix aquests estudis de filologia, desapareix aquesta càtedra, desapareix aquesta normativa. No sé si se podeu anar fent una idea de quina llengua estem parlant i de quina normativa estem comentant, però això que vos acabo de dir és la nostra llengua, és en el valencià. I avui, per a parlar d'això, ens acompanyen tres persones que controlen molt del tema. Tenim per una banda a la meva esquerra a Miquel Àngel Lledó, escritor, investigador, filòleg, acadèmic de la Real Acadèmia. Acompanya també a la meva dreta Pau Xiner, també autor, també escritor, investigador, directiu de l'Orrat Penat. I per últim, tanca la taula Òscar Rueda, també autor, director dels cursos de llengua de l'Orrat, vicepresident de l'Orrat, soci dels fundadors, fundador i actual soci de l'Oronella, una de les editorials, i acadèmic de número de la Real Acadèmia. Com vegeu, anem molt ben acompanyats per a tractar aquests temes. Anem a anar desgranant què passa en aquesta llengua, què ha passat en aquests anys, cap a on anem i quina és la situació actual. Com us venia dient, aquesta normativa, que de repente era oficial, deixa de ser oficial. I jo li pregunto al meu filòleg que tinc així, pot coexistir dues normatives? Això és comú? Això seria estrany? No passa en tot el món? Poden existir dues normatives de la mateixa llengua? Bona vesprada a tots, un plaer estar així amb vosaltres. Pues realment, vist l'assumpte des de fora, pareix una cosa estranya que una llengua pugui tindre dues normatives, però realment, en el cas de les llengües minoritzades, com ha sigut el cas del valencià, és un cas que no és ni molt manco únic, sinó que és un cas relativament freqüent en el món. Per exemple, tenim un cas molt proper d'ací, que és el cas del gallec, i el cas del gallec resulta que conviuen diverses normatives. Tenim una normativa independent, una normativa autònoma, independent me referís, independent del portuguès, que és la llengua més propenca al gallec, i aquesta normativa autònoma, independent, genuïna, és precisament l'ortografia i la normativa que és oficial en Galícia. Junt a aquesta normativa autònoma tenim una altra normativa, que és una normativa lusista, que pràcticament podem dir que té diverses variants, més acostades al portuguès, manco acostades al portuguès, però aquesta normativa el que considera és que el gallec és un dialecte del portuguès. En fi, la normativa oficial és la normativa autònoma que considera el gallec com una llengua independent del portuguès i és la llengua oficial que està a tots els nivells educatius, etc., funcionant en Galícia. I hi ha un altre cas que és de molta actualitat, que és el cas del noruec. El noruec també té una normativa, que és una normativa molt acostada al danès, podem dir que tracta el noruec com un dialecte del danès, i en acabant hi ha una altra normativa independent que tracta el noruec, el considera com una llengua independent. I dic que està d'actualitat perquè precisament George Fosse, l'últim Premi Nobel, precisament està escrivint en aquesta normativa independent del danès. Per tant, tenim el noruec és un cas molt particular perquè té Premi Nobel en una normativa depenent d'una altra llengua, com si fos un dialecte, i per una altra banda té un Premi Nobel en una normativa independent del noruec. I també podríem fer referència, per exemple, és un cas que al que tampoc és aliè una llengua com el castellà. El castellà també, finalment, es va impondre la normativa de la Real Acadèmia Espanyola, però durant anys aquesta normativa de la Real Acadèmia Espanyola va estar en lluita en unes altres normatives i, per exemple, també tenim el cas del poeta Juan Ramón Jiménez, Premi Nobel de Literatura, que no escrivia exactament la normativa de la Real Acadèmia Espanyola, sinó que escrivia en una normativa inspirada en Domínguez, que volia impondre una normativa o fer una normativa
més propenca al poble i de manera que forma més fàcil d'escriure i de dependre. Per tant, podria existir aquesta convivència entre dues normatives perfectament. Molt bé, existeix. Pau és autor del llibre que vegeu ací, la normativa pròpia valenciana, i recull tot el que s'ha gastat esta normativa, la nostra, la de la Real Acadèmia, durant els últims anys. Pese a estar marginats, ocultats, ningunejats, exents de subvencions, etc., que ara anirem veient, esta normativa la gasta algú? Molt bona vesprada, soc Pau, com ha dit Lluís. Moltes gràcies per convidar-me a esta taula redona. Efectivament, en este llibre que varen publicar fa un parell d'anys, varen demostrar que és una normativa molt viva. Més de 400 autors tenen obra pública en llibres, a banda també hi ha gent que ha publicat en revistes, en premsa, en cartes al director o opinions o publicacions tipus llibres de palla, que això no apareixen en aquest llibre, encara seria més gent. S'han publicat vora 1.500 llibres, és una quantitat que se feu una idea que en asturià o en aragonès, que són llengües oficials que estan recolzats pels seus governs, no arriben a aquest número. I nosaltres, siguent una normativa perseguida, sí que arribem. Damunt, hem de dir que la normativa s'utilitza per a redactar, com ha dit Miquel Àngel, el primer estatut d'autonomia, es publica en el diari oficial la normativa esta, i és una normativa que ha tingut molts seguidors, a pesar de la seva persecució. També una cosa important és que s'ha utilitzat en moltes comarques. Ens han acusat moltes voltes de que la normativa només s'ha utilitzat en la ciutat de València, quan així se demostren que només un terç dels autors són de la ciutat de València. 2/3 parts són de les comarques, això és important. Comentar en aquest sentit que n'hi havia un rogle molt important d'autors teatrals que escrivien en la nostra normativa en Alcoi. Era molt seguida també, per exemple, la normativa. També podem recordar que la primera càtedra de llengua valenciana de la Universitat de València la va ostentar el filòleg Lluís Fullana, que és el pare el que va plantar la llavoreta que posteriorment va fruir en la nostra normativa. És a dir, ja en 1915 ell va publicar la gramàtica de la llengua valenciana, una gramàtica de la llengua valenciana que li va encomanar l'Horat Penat, i a partir d'ahir, ja seguint aquesta ortografia, més tard, cap als anys 80, finals dels anys 70, van desenvolupar aquesta normativa, que es coneix com a la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que és l'antic Centre de Cultura Valenciana, fundat en 1915 per la Diputació de València, és per tant un centre oficial, i a partir d'ahir hem desenvolupat un diccionari general de la llengua valenciana amb vora 80.000 entrades, la nova gramàtica de la llengua valenciana, que té 800 pàgines. Per a fer-nos una idea, la gramàtica en aquests moments oficials de l'ABL té 400 pàgines, la nostra té 800 pàgines, és a dir, una gramàtica extensa, una gramàtica, intentem que complexiva, global, per a poder gastar el valencià en tots els àmbits i per a tots els usos, que és el nostre objectiu. I com sabreu, perquè molts de vosaltres ho sabreu, aquesta normativa no és la que se dona en les escoles. Tampoc és la que ens recomanen en instituts, ni en escoles infantils, ni en la televisió, ni en la premsa, en general en cap lloc. És més, els que escrivim en aquesta normativa, moltes vegades, se mos tilda d'analfabets, de que no sabem escriure, de que fem faltes d'ortografia, i realment no és així, estem seguint una normativa. I dins de tot això, n'hi ha gent que encara intenta estudiar aquesta normativa, aquesta llengua. I jo pregunto, Òscar, existeix encara algun lloc on puguen estudiar i n'hi ha gent que realment segueix? Per supost. Conta-mos. Bueno, així estem donant algunes pinzellades. Alguns de vosaltres sabeu de què va el tema, altres no ho sabreu tant, no? Però al final la discussió està en si el valencià és una llengua pròpia, una llengua independent, una llengua amb la seva personalitat pròpia, o no és més que un dialecte, una varietat de la llengua catalana.
és que pensem que el valencià és una llengua i sempre ho ha sigut, i ho atestiguem en estos llibres. No venim avui a vendre com umbral el llibre, encara que si el voleu comprar qualsevol dels dos el trobareu en la caseta 105 de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Més que vendre el llibre, el que volem és alçar-nos la moral a tots. El valencià sempre ha sigut una llengua i continua sent una llengua. I una llengua té un model lingüístic propi. I aquest model lingüístic propi és el que sempre hem de fer les entitats valencianistes històriques com el Ratpenat o com la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Esta normativa, la que estem defendent així, com molt bé s'ha explicat, té com a origen un consens públic que s'alcançà en el Ratpenat pels principals erudits en 1914. La cosa pega moltes voltes, ho contem en els dos llibres, de diferents maneres, però al final aplegant a la mateixa conclusió. I en els anys 70, a principis del 80, això se manifesta en tota la seva amplitud quan el valencià per fi torna a ser oficial, després de tant de temps sense utilitzar-se en l'administració, després de la batalla d'Almansa i la guerra de successió. I se planteja quin model lingüístic és el que se deu seguir. Si un model lingüístic valencià, a mi m'agrada dir sempre que els valencians que tenen el valencià com a llengua materna gasten les nostres normes sense donar-se compte. És a dir, una persona que parla el valencià i és de Sant Mateu, o és de l'Alcora, o és de Xàtiva, o és de Crevillent, parla en normes del Puig, parla en normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, perquè precisament el que estem fent és elevar a la categoria de norma, de model, el que és general en la llengua pròpia del dia a dia de la gent. Això és el que se planteja a finals dels 70, principis dels 80. Pareixia que al principi la política ens donava la raó i les primeres classes que se donaren en els col·legis foren en esta normativa i els primers llibres de text foren en esta normativa, però hi hagué un canvi de govern, com molts sabem, i aquesta normativa, junt als títols que expedia el Ratpenat com a entitat que des de 1949, en temps absolutament adversos per a la llengua valenciana, venia ensenyant l'idioma, i aquests títols que havien tingut reconeixement oficial deixaren de tindre reconeixement oficial, també d'altres entitats. Una, estem parlant de Ratpenat, de la qual soc vicepresident i director dels cursos. I la realitat és que, òbviament, encara que aquesta línia de valencianitat idiomàtica deixà de ser oficial i fon expulsar fins al punt que professors que havien sigut contractats per ensenyar el valencià se quedaren sense el seu treball perquè havien sigut acreditats per el Ratpenat per ensenyar la llengua valenciana, aquesta normativa, encara que no s'ensenyara en les escoles, s'ha vingut continuant ensenyant en el Ratpenat fins al dia d'avui. Tenim moltíssims alumnes presencials i a distància en diferents nivells, en un pla d'estudis perfectament estructurat. Estem a punt d'obrir diverses delegacions en pobles per a que la gent dels pobles no tingui que acostar-se fins a la capital, a la nostra seu central per a donar aquests cursos o per a atendre aquests cursos, a més de les variants a distància. I, òbviament, encara que això no tinga de moment, mai deixarem de reivindicar un reconeixement oficial, tot aquell que veu que alguna cosa no encaixa i tot aquell que està ben orgullós de parlar la llengua valenciana té en el Ratpenat una acadèmia on pot dependre el que no li ensenyen en una acadèmia oficial o el que no li ensenyen en l'escola. Li ensenyen que el que parla en sa casa està ben dit i que el valencià que se diu pejorativament de poble és el millor valencià que pot existir perquè és el valencià viu que se transmet de generació en generació. De fet, en relació a això, les xifres donen, les estadístiques, que cada vegada se llig manco en valencià, que se parla manco en valencià i que pese a ser obligatori durant molts anys en l'educació obligatòria, ha anat a menys. I jo te pregunto, Miquel Àngel, per què creus que se llig cada vegada menys? Per què se llig poc en valencià? I per què no s'està transmetent bé aquest idioma? En el cas de la lectura, realment hi hauria una sèrie de circumstàncies i seria un conglomerat, no un conjunt, que es conjuminen diversos factors. Però nosaltres estem convençuts que un factor importantíssim és que el model que es gasta en la literatura, sobretot a l'hora d'escriure, és un model aliè en el que la gent no es sent identificar. A més, fent referència al cas del gallec, i precisament el gallec, llengua en el qual la normativa oficial precisament és una normativa autònoma, independent, precisament és la llengua peninsular que presenta, deixant de banda el castellà, que presenta
una comunicació, una transmissió de generació en generació de pares a fills més alta. Per tant, vull dir, això mostra, a banda d'unes altres característiques que puguen favorir aquesta situació, com per exemple el fet de que la població rural en Galícia és prou elevada, però està clar que el fet de que el gallec se senti identificat en la llengua que parla quan està llegint, això no n'hi ha dubte de que favoreix la seva transmissió. I està clar que si no n'hi ha transmissió, no n'hi ha manera de que hi hagi públic lector. Per una altra banda, s'ha de tindre en compte que el fet de presentar un model com el que presenten les escoles moltes voltes, que és un model ajuntat de la llengua del poble, fa que la gent, els valencià parlants, perdi la seva confiança en la seva llengua. I això és un factor importantíssim, perquè davant d'una llengua tan important com és el castellà amb tanta força, per a lluitar en això necessitem, podem dir, l'identificació afectiva i la confiança del parlant en la seva llengua. No se pot crear una desafecció cap a la llengua que s'està parlant. L'altre dia, estant així firmant en la Fira del Llibre, em va ocórrer una anècdota molt important, o podem dir molt significativa, i és que se m'acostava una xicona de 18-20 anys i me digué, jo soc de la Ribera, i parlant en un valencià natiu, que es notava que era valencià parlant, me diu, lo que passa és que, clar, quan jo no sé parlar valencià, i jo dic, no saps parlar valencià? En què m'estàs parlant? Vull dir, però clar, és que això és un instrument, és una manera de manipulació molt poderosa, perquè si a la gent se li posa en el cap que no parla bé el valencià, immediatament diu, i com he de parlar el valencià? I a partir d'ahí tenim un poble perfectament manipulable, perquè si resulta que n'hi ha 2 milions de valencià parlants que no saben parlar el valencià, ha de vindre algú de fora a dir-los com ha de parlar el valencià, i d'aquesta manera se li pot substituir el model lingüístic propi que té per un model lingüístic aliè. De fet, segur que vos haurà passat quanta gent conegueu que parla castellà i vol clavar-se en el valencià i diu «Ai, no, és que t'importa mollar algun espardenyà». I normalment les espardenyades que mollen són paraules bendites, però pareix que es dona por. I altra cosa que sorprèn prou, quanta gent valenciano parlant, quan tira a escriure-vos un WhatsApp o un missatge, l'escriu en castellà o l'escriu en una normativa inventada com li sona i... Si duem tants anys intentant clavar una normativa aliena, com pot ser que encara no sapiem escriure en una o altra? Pau, per què creus que s'escriu tan mal? A veure, un dels motius és el que estava comentant Miquel Àngel, de la inseguretat que s'ha creat en els parlants valencians. La gent té aquesta inseguretat de saber quin és el valencià correcte. En l'escola li han ensenyat una cosa, els seus pares li van ensenyar una altra, i no sap exactament quina és la correcta, i ha de triar, i escriuen moltes voltes aberracions, mescles de normativa en castellà o en el que sigui, perquè no n'hi ha seguretat, i això, desgraciadament, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que hauria d'haver fet un paper a favor de la llengua valenciana, de normativitzar-la i tal, no ha fet res, ha creat més inseguretat i no s'ha potenciat per a res els parlants valencians. Els parlants valencians segueixen estant desprestigiats. És molt trist que parlants valencians suspenguen l'examen de la Junta Qualificadora de València en la part oral. Això és molt sagrat. Això no passa en ninguna llengua del món, que els natius se suspenga la part oral de la seva llengua. I arribats a aquest punt anem a obrir ara un nou bloc, que va ser el bloc legal, perquè pese a tindre més de 400 autors que escriuen en aquesta normativa, més de 1.500 llibres, artículs diaris, centenars i centenars de llibres de falla, autors teatrals, poetes, arriba un moment en el que si escrius en aquesta normativa no pots optar a cap subvenció, a cap ajuda oficial. És més, els teus llibres comencen a ser perseguits, els extrauen de les biblioteques públiques, som el dimoni. Ningú pot escriure així. I, Òscar, això en què se tradueix? Què ha passat? Bueno, pues s'ha traduït en una situació d'excepcionalitat democràtica, perquè si la Constitució espanyola protegeix el dret a la llibertat d'expressió i el dret a la llibertat de creació literària, el que no pot ser és que un govern autonòmic o un govern municipal distinguisca entre valenciaparlants bons i valenciaparlants ruïns. La situació és la que és, l'han descrit. Podríem estar moltíssimes hores parlant del tema, però jo crec que s'ha enquadrat prou bé quin és el problema, no? Quina és la situació. I davant d'aquesta situació, un país democràtic el que té que fer és acceptar
les diferents tendències que conviuen en el si de la seva societat. I així el que se vol és censurar a la part, nosaltres pensem que majoritària, com a mínim, a un nivell sociolingüístic de la societat valenciana, que pensa que el valencià té la seva personalitat pròpia com a idioma. I durant anys hem tingut que patir la denegació de subvencions simplement per utilitzar la llengua valenciana en la nostra activitat habitual com a entitats culturals o com a editorials, fins al punt que inclús subvencions que se mos havien concedit per complir en tots els requisits, quan això ja s'ha publicat inclús en un bolletí oficial, aplega un informe una acadèmica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que, en el cas de l'Oral Penat, com teníem un article d'opinió que érem crítics en la institució normativa oficial, en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, això volia dir que estàvem fora de la llei i que aquesta subvenció no se mos podia donar. Aquesta situació és absolutament increïble i nosaltres inclús la denunciarem al Consell d'Europa. No mos feren cas, per desgràcia, perquè el Consell d'Europa va fer més cas a qui governava en aquell moment en la Generalitat i a aquesta Acadèmia Valenciana de la Llengua que diu que vol resoldre el conflicte, però que al mateix temps està abogant per censurar i reprimir la lliure autodeterminació lingüística dels valencians. Anàrem al síndic d'Agravis. El síndic d'Agravis ens donà la raó en el sentit de que instar a la Generalitat en època del conseller Marzà a que no discriminara en funció de la normativa a l'hora d'atorgar subvencions o ajudes públiques a entitats culturals, però el senyor Marzà i el seu partit, en lloc de fer cas a lo que es recomanava el síndic d'Agravis, el que feu és demanar la dimissió del síndic d'Agravis en una actitud poc compatible en una democràcia avançada com la nostra. Això està aixina, esperem que la cosa canvie, però per desgràcia estem continuant observant símptomes de que això no és aixina, per exemple en el concurs de llibres de falla de la Conselleria, en què enguany s'ha tornat a deixar fora aquelles comissions, aquells llibrets, aquells escriptors que utilitzen la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. S'ha tornat a intentar en una subvenció prèviament concedida a l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, que és la que aúna al nostre moviment, als nostres escriptors, però que tornava a estar condicionada a obligar-nos a escriure en una normativa i en un model lingüístic en el que no estem d'acord, i per tant el que reivindiquem en aquest moment és que això té que acabar. O sigui, un primer inici és el reconeixement negre sobre blanc de que la llengua valenciana i les normes de la Real Acadèmia existeixen i que els seus escriptors i els seus usuaris tenim el dret a utilitzar-les i que els nostres llibres vagin a les biblioteques i que els xiquets puguen aprendre a llegir i escriure en el seu idioma. I a partir d'ahí veurem què és el que passa. I és que la pregunta de la llengua se polititza és evident, que s'està gastant com a arma política. De fet, tenint una acadèmia com teníem, se va decidir crear una altra acadèmia, alguns ja sabem per què, si no ara entrarem en detalls, i no només això, eixa pròpia acadèmia, a lo llarg d'estos anys, depenent del color polític, ha anat canviant el model, recomanacions que n'hi havia. I, de fet, llegia avui una notícia que han tret un nou model de recomanacions per a punt, en aquest cas, per a la cadena autonòmica i per a les administracions. Miquel Àngel, què passa en el model oficial de l'Acadèmia Valenciana de Llengua? Això és un xoc? En què se basen? El problema del model de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és que en aquest moment el segueixen capa i creu, és a dir, pràcticament no el segueix quasi ningú, perquè realment és una cosa que sol passar en els casos en què conviuen diverses normatives. La normativa del mig, vull dir, la gent que està convençuda de que el valencià o vol impondre l'idea de que el valencià és un dialecte del català, directament no li cal gastar la normativa de l'ABL perquè directament el més pràctic és gastar la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans que considera que és la llengua de prestigi. Des de l'altre punt de vista és que pensem que la llengua valenciana és una llengua autònoma, pròpia, independent, ja tenim la nostra normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. No obstant, tenint en compte la situació de que la normativa de l'ABL és l'oficial actualment, sí que seria recomanable que esta ABL fera les seues funcions, les exercira, que és crear un model dins de, podem dir,
de la convergència en el català, però un model autònom valencià, un model dins del català el més valencià possible, que permetera en els usos administratius gastar a la gent que vulguera un valencià més pròxim. En aquest sentit, quan apareixen tendències, per exemple, l'administració actual que propon una valencianització del model, una valencianització desgraciadament molt relativa, immediatament apareixen veus que aquestes veus des de l'altra vora diuen no, és que es vol difondre un model vulgar. I això és una càguila que ens han penjat, una enrònia, una cançoneta que van repetint, però que realment no té cap de fonament. Per exemple, fa uns anys podem dir que estava en el model oficial, en el model de la Generalitat, gastar la paraula cartró. I per què la gastaven? La gastaven precisament perquè és un vulgarisme que en Barcelona es dia cartró. Com en Barcelona es dia cartró, així nosaltres havíem de dir cartró. Però és que resulta que cartró ve del llatí carta i el que té ahí en la segona R és el que es diu una R adventícia, és a dir, que contenim una R inicialment, en castellà diuen crocreta, perquè tenim aquesta R i en acabant la gent que no sap parlar bé s'inventa una altra R darrere. Pues exactament igual, en comptes de cartó hi ha gent que no sap parlar bé i diu cartró. Com és un vulgarisme estès per Barcelona, així aprendre el de model. Quin és el model vulgar? Pues el model vulgar és el d'ells, en aquest cas. Més coses o més casos, per exemple, tenim el cas de no, és que no parlen un valencià culte. Com que un valencià culte? No serà un valencià cult? Pues el mateix Alcover diga no, és que hem de dir culte perquè, clar, com resulta que en Barcelona la pronunciació de dos consonants finals, com ara cult, no es fa i la gent redueix a cult, resulta que si no posem la U, la E de reforç, seria un mot indecorós. Com ella era retorn, vull dir, ho dic perquè aquesta és la cientificitat, vull dir, què és lo vulgar i què no és lo vulgar? Què és més vulgar? Gastar aquest o gastar este? Pues realment el més acostat al llatí és la forma este perquè el llatí no tenia el reforç. La forma aquesta és una forma innovadora i en aquest sentit és més vulgar. Nosaltres defenem, o podem dir que aquest intent d'introduir un model una miqueta més valencià o manco-català parla de la possibilitat de prioritzar les formes en este. No és una priorització vulgar, al contrari, és una priorització culta. Tenim formació del plural. Nosaltres en l'acadèmia defenem les formacions tradicionals dels plurals, texts i no textos. Quina és la forma castellana? La forma castellana és la forma més acostada al català, que és la que està defenent l'administració o la que defenia l'administració pública. Per tant, no es pot dir que la forma text sigui una forma castellanitzada, al contrari, el nostre model el considerem molt més genuí, molt més autònom i en cap cas vulgar. Vull dir, això se ho inventen, ho van dient per ahí, mos pengen i s'acaguen, no, és que són vulgars. No són vulgars, són fidels al poble. I aquesta politització no només arriba a la normativa i a la llengua. Per exemple, coneguem algun poeta famós que hagi fet molt per la llengua valenciana? Vos sona en Fort Ramon? Qui era en Fort Ramon, Pau? Bé, en Fort Ramon és un poeta valencià que va néixer ja fa molts anys. En començar als anys 60 ja a destacar, va guanyar, és el poeta més llaurejat en llengua valenciana, va guanyar més certaments literaris, té les forts naturals de quasi tots els certaments literaris de la geografia valenciana. A banda, en poesia festiva, també és el poeta que més premis ha guanyat en els certaments de l'Horrat Penal, el concurs de llibres de falla, però per algun motiu la gent no el coneix. I en canvi, a un tal Vicent Andrés Estellés, el conegueu algú? Us sona el nom? Sabeu que enguany és el centenari o van a fer l'any d'Estellés? Nosaltres estem reclamant que sigui l'any d'en Fort Ramon també. Com s'està tractant això a nivell oficial, Òscar? Quines diferències podem trobar entre l'any Estellés i l'any en Fort Ramon? Diferència cronològica ninguna perquè els dos naixeren en 1924. Diferència literària en quant a qualitat, en quant a producció, en quant a reconeixement i jo diria que inclús en repercussió popular tampoc, encara que és molt clar que Vicent Andrés Estellés a partir de determinat moment, després d'uns inicis que donarien per a un debat complet en tots els matisos possibles i que segurament tractarem a lo llarg de l'any, ell pren partit decididament per la catalanitat, no sols és catalanitat lingüística, perquè al
final, encara que no volem parlar de política, la catalanitat lingüística és precursora d'altres catalanitats que al final el que fan és invisibilitzar el poble valencià en el context d'Espanya, en el context d'Europa i en el context del món. Ell aposta per aquesta catalanitat i en Fos Ramon aposta per la valencianitat. Aposta per la valencianitat d'estes normes, de les que estem defendent en estos llibres. I en Fos Ramon queda completament apartat dels circuits oficials perquè aposta per la llengua valenciana. I continua apartat dels circuits oficials perquè aposta per la llengua valenciana. I continua sense ensenyar-se en les escoles i sense que pràcticament ninguna institució li dedique un any pel seu centenari perquè escrigué en llengua valenciana. I aquesta és la realitat. Nosaltres el que estem intentant és revertir una situació d'insensibilitat general dels poders públics, a excepció de honrosíssimes excepcions que estan ben reconegudes i que no deixen de reconèixer, i les persones que així ho fan ho saben bé, per a que això se revertisca i per a que un poeta de l'altura d'en Fos Ramon i Garcia, del qual estem intentant anar als pobles, fer recitals, estem intentant fer una reedició de la seva obra, estem intentant rescatar aquest patrimoni de literatura festiva, de literatura satírica que és tan valencià i és tan nostre, se conega a tots els nivells i no queda tancat en un reducte, insistisc, per un únic motiu, perquè en Fos escrigué en llengua valenciana i Vicent Andrés Estellés, en tots els respectes i en el que ens agrada molt o poc el seu estil o segons poema, escrigué, i ell ho digué cada volta que tingui ocasió, en llengua catalana perquè pensava que el català era el seu idioma. Això és el que tenim que canviar. Estellés tindrà el seu públic, però el que tenim que exigir als poders públics és que un escritor com en Fos Ramon siga reconegut com toca. Que se li dediqui una plaça en la ciutat de València després de 8 anys és un primer punt en aquesta línia que volem seguir i estem molt agraïts a l'Ajuntament per que hagi tingut aquesta deferència després de molts anys de negar-se quan governaven altres tendències, però és només un punt de partida per a que l'obra d'en Fos Ramon i tot el que ell representa siga reconeguda a tots els nivells. Molt bé, anem acostant-se ja cap al final de la ponència, ens queden 10 minuts, però no vull que l'abandonem sense tractar un parell de temes. Havent parlat de política, havent parlat de la percepció que tenim del valencià i de la normativa dins de València, què passa fora de València? Com ens tracten a nivell estatal, a nivell europeu? Òscar, tu saps molt d'això també? Te torne la paraula. Existeix? Quina percepció tenen fora? No, la llengua valenciana existeix, però teòricament... Existeix o és català? Bueno, clar. Teòricament la llengua valenciana és una de les llengües cooficials de l'Estat perquè és cooficial en un estatut d'autonomia. Això ha sigut així des de l'any 82. Una majoria, encara que no totes les webs oficials tenen una versió pròpia valenciana. Podrem discutir sobre si el model que utilitza aquesta pàgina web és bo o és millorable, però el problema és que això cada volta més està sent discutit a tots els nivells. Podem parlar molt de la relació entre valencià i català, podríem parlar de teories lingüístiques, però el que està clar és que la llei és la llei. I la llei diu que els idiomes cooficials de la comunitat autònoma valenciana són el valencià i el castellà. Per tant, el valencià és un idioma cooficial. I aquesta cooficialitat ha de veure's reflectida en versions orals i escrites pròpies a tots els nivells oficials. Això és el que s'està tractant de contrarrestar o de destruir, en el sentit de que ataquen, hi ha sectors socials o hi ha línies ideològiques que tracten de suprimir les versions valencianes, i això, per desgràcia, se tradueix inclús a nivell europeu. Hi ha un comitè d'experts de la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries que firma l'estat espanyol ja fa prou de temps, que sempre havia reconegut l'idioma valencià com un idioma en entitat pròpia, però en l'últim informe de 2019, per primera volta en la història, ja no considera el valencià com un idioma en entitat pròpia, sinó que el considera com una variant del català i, a més, utilitzant una denominació que no és oficial, que és la denominació de valencià/català. Això és inacceptable, nosaltres en el seu moment protestarem davant del Consell d'Europa, per desgràcia vingué la pandèmia, tot el que ja tots nosaltres sabem, això separà, però en l'any 2024 aquest comitè d'experts del Consell d'Europa ha de tornar a fer un altre informe.
I en aquest informe el que hem tornat a demanar, perquè s'hem enviat un complet dossier de la situació que tenim en València i de lo que està passant, hem de demanar que el valencià tinga aquest reconeixement diferenciat que li reconeix la llei i que se reconega al mateix temps que hi ha, mal que mos pese, diferents sensibilitats en el si de la societat valenciana sobre aquest tema i que el Consell d'Europa no pot prendre partit per una d'elles i ocultar a l'altra, en aquest cas la que està així. Ha de reflectir la realitat tal com és i ha de reflectir els casos de discriminació que estem patint els escriptors en llengua valenciana per no utilitzar la normativa oficial. Aquesta és la nostra lluita. Sobre el paper el valencià és oficial. Hi ha diversos posicionaments legals que diuen que les versions valencianes han d'existir de manera autònoma de les versions catalanes i que una versió catalana no és una versió en el nostre idioma. Per això s'està intentant socavar per la porta de darrere, exemple, a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, per a que al final, encara que la lletra i l'esperit de l'Estatut no diga que el valencià és català, acabe sent-ho per la porta de darrere. I això és el que no podem tolerar i és el que estem reivindicant, que la llengua valenciana mantinga la seva personalitat tal com se li reconegué en l'Estatut de l'any 1982. Sí, en aquest sentit també volia fer un comentari respecte al reconeixement internacional de valencià i és simplement recordar que en l'any 2011 Joshua Fishman, que és el pare de la sociologia del llenguatge, és el sociolingüista més important de la història, podem dir, va publicar el manual de Handbook of Language and Ethnic Identity en la Universitat d'Oxford i el va dedicar precisament al conflicte o el que ell diu un continu entre llengua i dialecte, perquè al cap i a la fi, com moltes coses, en realitat en la percepció la distinció entre llengua i dialecte no són compartiments tancats estant, sinó que el que hi ha és realment un continu. Pues en aquest manual de sociolingüística, que actualment podem dir que és el manual de sociolingüística més important del món de referència, perquè va publicar Joshua Fishman, pues dedicar un capítol sencer a la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana en relació en precisament la problemàtica valenciana-catalana. Per tant, en aquest sentit, a partir d'ahir s'ha començat a anomenar el nostre problema identitari, que és un problema com el que tenen nosaltres moltes llengües del món en molts treballs específics de sociolingüística, però realment per una banda va la ciència i per una altra banda va el que vulguin fer els polítics. Per molt que en Estats Units o en la Universitat d'Oxford es tracta el nostre problema, de fet en la Universitat de Chicago diu, és que precisament este capítol, nosaltres, me comentava un professor de la universitat, l'estem posant com a exemple de lo que és un conflicte entre llengua i dialecte. De tots els del llibre hem triat el capítol del valencià, m'escrivia un correu per a comentar-me. Però això no importa si al final, en la pràctica, se mos deixa de banda i no se fa cas i se mos posen parapeus per al reconeixement de la nostra normativa. Però des del punt de vista científic t'han de dir que científicament el valencià, totes les universitats del món diuen que és la mateixa llengua, doncs la realitat és que no és així. Molt bé, i per a tancar ja la taula, hem parlat de com hem arribat fins ací, quina és la problemàtica actual a nivell polític, a nivell sociològic. Anem a parlar un poc quina és la producció actual de la llengua valenciana en la nostra normativa, la normativa valenciana. I qui millor que Pau, després d'aquest estudi, per a comentar un poc quins són els gèneres que més escriuen, els autors, quin tipus de llibres està publicant. Sí, bé, a veure, dir que la normativa va tindre un boom en els anys 90 i a partir de la creació de l'ABL i la prohibició de les administracions públiques de subvencionar publicacions en normes del Puig, van tindre un problema i una caiguda en la producció, però s'ha mantingut. És a dir, no hem quedat en uns 20-30 llibres a l'any i seguís mantenint-se. Tenim dos editorials importants, l'Oronella i Mosseguello, que treuen quasi una decena de llibres, cada editorial a l'any, variar literatura juvenil, narrativa, novel·les, poesia, traduccions internacionals, una vegada important per a una llengua minoritzada com la nostra, tindre autors internacionals reconeguts, traduïts a la llengua valenciana per a que la gent pugui llegir literatura d'alt nivell i seguim mantenint-nos en aquesta. A banda també tenim les entitats valencianistes, com és la Real Acadèmia i l'Horrat Penal, que també tenen una llavor editorial important. Entonces,
podríem dir que, a pesar de ser una de les poques llengües que tenen una situació de persecució des de l'administració, en aquests moments seguim tenint, podeu passar per la caseta 105 i veure l'àmplia varietat de llibres que estan produint i una qualitat, vull dir, són llibres de qualitat. Els editorials principals editen en qualitat, en una bona maquetació i no editen tot el que els arriba. Fan una tria i poden triar. Sí, a més, com a un dels gerents i fundadors de Mosseguello, comentar que en els últims anys hem tingut una evolució positiva. Els llibres han passat d'estar marginats i ocults a ocupar les principals llibreries no sols de València, sinó de molts pobles i de moltes ciutats. Estan en escaparats, mai han estat llibres nostres en escaparats. Podeu trobar-los no només en la caseta 105, que evidentment vull que aneu a aquesta caseta, però en moltes de les casetes trobareu llibres en la nostra normativa, el qual ja li dona cert valor i certa visibilitat al conflicte. Tenim que tancar la taula, tenim un minut per a despedir-vos i tanque jo. Pau, comences tu? Bé, doncs moltes gràcies per vindre. Jo crec que la taula ha sigut molt positiva, crec que han pogut donar una imatge de com està la llengua valenciana actualment i el que volem en un futur i tot el camí que tenim per davant, que se poden fer moltíssimes coses i espero que l'any que ve puguem anunciar que estem millor que ara. Donar-vos les gràcies per la vostra assistència i simplement animar-vos a escriure en valencià, llegir en valencià i viure en valencià. Al final, una llengua és llengua perquè té una literatura, i la literatura valenciana és gran, és antiga i és secular. I els valencians del segle XXI hem de mantindre aquesta herència. Els que sàpien escriure, escrivint. I els que sàpien llegir i gocen en la bona lectura, llegint els nostres escriptors. Com bé ha dit Lluís, novel·la, poesia, teatre, ensaig, investigació, poesia de tots els gèneres, de tots els estils. El mateix podem dir de la novel·la, novel·la juvenil, novel·la històrica, novel·la més costumista, tal volta. El bo de la nostra literatura i el que pense que estem aconseguint en esforç, perquè tot el que fem, a diferència d'uns altres, nosaltres ho tenim que fer en el nostre temps lliure, llevant hores a la nostra vida personal. Però ho fem en gust perquè som conscients de que estem posant aquesta pedra per a que la llengua valenciana, quan passen les dècades i quan passe el temps que té que passar, continuï sent una llengua viva i de cultura. Així que moltes gràcies a tots vostès per la seva atenció i estem a la seva disposició en la línia que estem plantejant en aquesta taula. Així és, no volíem oblidar-nos de, si algú li agrada escriure i s'interessa, que sàpiga que existeix una associació d'escriptors en llengua valenciana, la IVA, existeixen editorials a les que enviarem manuscrits i, per supost, existeixen acadèmies on ha dependre aquesta normativa. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència, moltíssimes gràcies a Miquel Àngel, Pau i Òscar per estar avui ací i esperem que sigui la primera de moltes. Gràcies. Recordeu que estem en la parada 105, que està allí darrere l'escenari principal. Arribar al Costa, Costa.